Mary Barton d'Elizabeth Gaskell, adaptat per Helena Rovira a l'editorial Palimpsest. Capítol 15. Una violenta topada entre rivals. En John Barton no s'havia recuperat del seu viatge a Londres. Després va haver de suportar un període de privació. La seva ment es va tornar àcida i taciturna. Va deixar de tenir esperances, i és dur viure quan hom no espera res. Va començar a tenir allò que els grecs anomenen una monomania, empitjorada pel consum d'opi. Tot el seu pensament girava entorn de rics i pobres. Per què havien d'estar tan separats, ser tan diferents, si Déu ens havia fet a tots iguals? Perplex i perdut, infeliç i patint, l'única cosa que tenia clara en el seu cor era l'odi per una classe i una profunda compassió per l'altra. Es va convertir en cartista i comunista. Encara posseïa una eloqüència especial que feia que a altres com ell els agradés escoltar els seus sentiments expressats en paraules. I el que més valoraven era la consciència que tenia qualsevol que entrés en contacte amb ell, que no actuava ni parlava per cap motiu egoista. Poc temps abans de la trobada entre en Jem i l'Esther, s'havia desencadenat una d'aquelles discussions entre treballadors que tant interessaven en Barton, i per això estava absent de casa amb freqüència. Va arribar una comanda de mercaderies des de l'estranger. Era una comanda gran, que donaria treball a totes les fàbriques que es dedicaven a aquest tipus de manufactura. Però era necessari realitzar-la ràpidament i al preu més barat que es pogués, ja que els patrons tenien raons per creure que una comanda semblant s'havia enviat a ciutats industrials del continent, on no hi havia restriccions ni impostos com els anglesos, per la qual cosa podien oferir un preu molt més baix. El problema va ser que els patrons de les fàbriques van decidir no explicar als seus treballadors totes aquestes circumstàncies concretes. Es van basar en que, essent els amos, tenien dret a pagar el treball segons els seus propis preus. Els treballadors només van sentir que s'havia rebut una comanda de l'estranger, el volum de la qual, tot i ser gran, es va exagerar enormement. Per què els patrons oferien sous tan baixos en tals circumstàncies? S'estaven aprofitant del fet que els treballadors estaven quasi morts de fam. Així que van decidir demostrar als patrons el seu poder i van començar una vaga. Molts sindicats van donar suport a la vaga amb diners, homes i ànims. Es va formar un comitè, dins del qual es trobava en John Barton. Mentrestant, els patrons van prendre mesures. Van omplir els carrers d'anuncis per als teixidors pobres i es reunien diàriament per a enfortir-se els uns als altres en la resolució de no cedir. I entre els patrons més actius estaven els Carson, pare i fill. El senyor Carson estava decidit a no cedir ni tan sols explicant les raons de la seva manera de fer. Era ordre dels patrons i això havia de ser suficient per als empleats. Per part seva, el jove Harry Carson gaudia de l'emoció de l'assumpte i li agradava l'actitud de resistència. Al seu torn, els teixidors pobres que vivien morts de gana a les zones més remotes de la veïna Lancashire van decidir anar a Manchester. Aleshores, els homes del sindicat van començar a actuar malament. Tot i la policia, els magistrats i les presons, els pobres que arribaven a la ciutat buscant feina eren assetjats, colpejats i deixats a un costat del camí quasi morts. Un dia es va convocar una reunió entre un grup de teixidors, entre els quals es trobaven John Barton i els patrons. Alguns d'aquests, els més vells, es decantaven per oferir concessions, però altres persistien en la duresa i l'obstinació. Entre els joves, tots estaven a favor de la resistència innegociable. En Harry Carson era el seu líder. Durant 4 dies, en Jem havia intentat trobar-se amb ell sense èxit. Era l'hora de dinar i en Jem havia anat a fer un encàrrec per al seu cap quan, passant per un carrer, es va topar amb el jove Carson com a únic vianant d'aquell solitari passatge. El cor d'en Jem va bategar amb violència. Per a sorpresa del senyor Carson, l'obscur i robust artesà li va dir amb respecte: «Puc parlar amb vostè, senyor?» «Sí, bon home, però de pressa». «Crec, senyor, que manté vostè contacte amb una jove anomenada Mary Barton». Una llum va brillar en la ment d'en Harry Carson i es va parar abans de respondre allò que l'altre li preguntava. Podia ser aquest un home, un amant de la Mary? Podia ser que per això l'hagués rebutjat a ell? Va mirar en Jem de cap a peus, un obscur i greixós mecànic, i aleshores es va mirar a si mateix.
Era impossible. Mary Barton, deixa'm pensar. Ah, sí, aquest és el nom de la noia. Una coqueta com no n'hi ha és aquella petita fresca, però molt bonica. En Jem es va mossegar el llavi, que la Mary era una coqueta. És una bona noia, senyor, l'única filla del seu pare. Bé, amic, i què hi tinc jo a veure? Si només m'ha esperat per dir-me que és bonica, això ja ho sé. Se n'anava a anar, però en Jem li va posar la mà al braç per impedir-li-ho. L'altiu jove se la va treure de sobre i es va netejar amb el guant, cosa que va molestar en Jem. Et diré en paraules senzilles el que he de dir-te, jove. M'han dit que passeges amb aquesta Mary Barton i que la festeges. Sóc un vell amic d'ella i del seu pare. Només desitjo saber si pretens casar-te amb la noia. La conec prou bé per saber que seria una noble esposa per qualsevol. I si tu desitges el que és correcte, no pensaràs mal de mi pel que acabo de dir. Si ets honorable i just amb ella, tot bé. Però si no, pel teu bé i pel seu, deixa-la en pau. En Harley Carson va intentar deduir del discurs quina era la situació real del cas. Va entendre que en Jem creia que la Mary l'estimava i, en conseqüència, si el seu interlocutor estava enamorat d'ella, no era un admirador ben rebut. Se li va acudir que potser la Mary, tot i els seus freqüents i obstinats refusos, encara l'estimava i s'havia procurat aquest tipus per intimidar-lo i obligar-lo a casar-se amb ella. Va decidir descobrir la correcta relació de l'home amb ella i si era un enamorat o un còmplice. Abans de convertir-te en el meu confident, bon home, crec que he de preguntar quin dret tens a mesclar-te en els nostres assumptes. Què t'importa? Si fossis un germà o un pare, el cas seria diferent. Així només puc considerar-te un impertinent xafarder. En Jem va respondre amb determinació. Dius que si fos un germà o un pare m'hauries respost. Ni un pare ni un germà podria estimar-la com jo l'estimo. Així doncs, digue'm, tens bones intencions amb la Mary o no? Vinga, sense insolència. Ningú té dret a interposar-se entre la meva noia i jo, ja sigui el pare, el germà o l'amant rebutjat. El senyor Carson va posar especial èmfasi a pronunciar amant rebutjat. A més, ara que ja havia descobert allò que volia saber, estava decidit a marxar, així que va advertir en Jem. Surt de davant meu o et faré sortir a la força. No ho faré fins que em donis la paraula de respectar la Mary. No ho faràs? Doncs jo ho faré. El jove va alçar el bastó i va colpejar en Jem a la cara. Un instant després, jeia a terra enfangat, amb en Jem a sobre panteixant amb ira. Què hauria pogut passar després? Ningú no ho sap. Un policia passejava per allà, s'hi havia fixat i esperava que la discussió dels dos joves acabés d'aquella manera. En un moment havia immobilitzat en Jem, que va cedir amb ressentiment. El senyor Carson es va alçar de seguida amb la cara vermella de rancor o de vergonya. L'he de detenir per assalt, senyor? No, no, va exclamar el senyor Carson. Jo l'he colpejat primer, no m'ha assaltat. Però mai oblidaré aquest insult, creu-me. A la Mary no li anirà millor per la teva insolent interferència. Conscient del seu poder, el senyor Carson es va posar a riure. En Jem va replicar molt agitat. Si t'atreveixes a ferir-la al més mínim, no esperis que cap policia t'ajudi. Déu jutjarà entre els dos. Capítol 16. La reunió entre patrons i treballadors. Parli va el dia de la reunió en un hotel entre patrons i una delegació de treballadors. Després de parlar, com no, del temps, els patrons que hi assistien es van disposar a tractar l'assumpte que els incumbia. Serien uns 20. Un o dos d'ells acabaven de tornar del jutjat, on un dels vaguistes havia sigut jutjat per assalt a un pobre teixidor del nord, que intentava treballar per un sou baix. Estaven indignats per la despietada manera en què el pobre home havia sigut tractat. Oblidaven que la vaga, en última instància, era fruit de la necessitat i la injustícia. Ningú havia pensat a tractar els treballadors com a germans i amics. Alguns dels reunits creien que podien cedir en 1 o 2 shillings, mentre que altres s'hi oposaven enèrgicament. Es va obrir la porta i els van anunciar que la delegació havia arribat. Es van asseure ràpidament al voltant de la taula i en uns minuts 5 homes van entrar a l'estança. En John Barton no estava entre ells.
Eren homes de poca alçada i les seves robes els penjaven sobre les extremitats encongides. En escollir-los com a delegats, els treballadors havien tingut en compte el seu cervell i el seu do de paraula, no el seu armari. Però alguns dels patrons es van sentir afrontats pel seu aspecte desmanegat. El líder dels delegats va llegir les peticions i després van sortir uns minuts de l'habitació per tal que els patrons poguessin discutir-les. Per un sol vot de diferència es va acordar oferir als treballadors un shilling més a la setmana. Aquells que s'oposaven a qualsevol concessió estaven molestos i ho van manifestar obertament fins i tot quan els treballadors van tornar a entrar. Aquests van rebutjar l'oferta i van prendre nota mental de qui eren els més bel·ligerants entre els patrons. Aleshores es va alçar Harley Carson, el cap i la veu de la part més violenta dels patrons, i li va dir al president de la sessió, davant dels sorruts delegats, que proposava una resolució per a ser aprovada. En primer lloc, que es retirés la proposta que acabaven de presentar els treballadors i es declarés acabada tota comunicació entre els patrons i aquest particular sindicat. En segon lloc, que en el futur cap patró donaria feina a ningú si abans no firmava un document en què declarava que no pertanyia a cap sindicat ni estava adscrit a cap societat. En tercer lloc, que els patrons prometien protegir i animar tots els treballadors a acceptar la feina sota aquestes premisses i amb el sou anteriorment ofert. Tenint en compte que tots els homes que l'estaven escoltant amb la mirada baixa i desafiant eren membres líders del sindicat, tal resolució era suficient per despertar animositat. Però per si això fos poc, va continuar el seu discurs parlant de la conducta dels treballadors en termes no gens mesurats. Finalment va seure i una mica es va alçar ràpidament per secundar la moció, que va tirar endavant, però no amb unanimitat. Els empleats van marxar. En aquesta reunió es va produir una acció secundària no explicada als diaris. Mentre els treballadors estaven al costat de la porta a l'inici de la reunió, el senyor Harley Carson havia agafat la seva ploma de plata i havia dibuixat una admirable caricatura d'ells, flonjos, esparlacats, descoratjats i afamats. Va passar la caricatura a un dels seus veïns, que ràpidament va reconèixer la semblança i la va passar a altres, que també van somriure i assentir. Quan va tornar al seu propietari, aquest va tallar el paper en dos i el va llançar a la xemeneia, però no es va adonar que no queia a prop de cap cendra. Tot això ho havia vist un dels treballadors. Quan els patrons se'n van anar, va entrar a l'hotel i va comentar al cambrer que un dels patrons havia fet un dibuix i el seu fill petit li encantaven, i va demanar poder recollir-lo. El cambrer, de bon caràcter i compassiu, el va acompanyar a dalt, va veure el paper i, convençut que efectivament era només un dibuix, li va donar. Cap a les 7 de la tarda molts treballadors es van reunir per escoltar les notícies sobre la reunió i després un senyor de Londres parlaria sobre els assumptes entre empleats i patrons. L'aspecte d'aquest home era afectat i gens honest, però abans de començar el seu eloqüent i teatral discurs va convidar tots els assistents a tabac i beguda. D'aquesta manera van estar preparats per escoltar-lo amb aprovació. Després d'algunes consideracions, va proposar enviar delegats a suplicar l'ajuda de sindicats d'altres ciutats. Ell va encapçalar la llista amb una donació del sindicat de Londres, al qual estava lligat, que va pagar allà mateix amb diners comptants i sonants, donant diners a cada un dels delegats designats per a aquests viatges. Tot seguit va dir algunes coses més i es va acomiadar donant la mà a tots. Alguns dels delegats escollits es van quedar a la sala per parlar de les seves respectives missions. Al cap d'una estona es va fer silenci i tots van mirar cap al membre de la delegació que aquell matí havia trobat la caricatura d'en Harley Carson. Un dels presents es va veure clarament reflectit en el dibuix i va dir amb els ulls plens de llàgrimes: «Podria riure d'una broma tan bé com ells, fins i tot sobre mi, si tingués amb què omplir el pap i si pogués deixar de pensar que a casa meva estan passant fam, però els seus crits demanant menjar ressonen en les meves orelles». En John Barton va començar a parlar i tots el van mirar amb gran atenció. Veure que la gent pot fer broma d'uns homes que lluiten i passen fatiga em produeix una profunda tristesa. Fa que el meu cor s'agiti dins meu.
No volem exquisideses, volem omplir-nos el pap. No volem abrics i armilles, volem robes que ens escalfin. No volem les seves grans cases, volem un sostre que ens aixoplugui. Sabem que han rebut una bona comanda per la qual seran ben pagats. Només demanem la nostra part. La volem per al pa de cada dia. Hem anat als patrons a dir què volíem i ens han respost que no. Podríem pensar que això ja és prou duresa d'acord, però no. Ells van i dibuixen caricatures nostres. Donaria fins l'última gota de sang per venjar-me del jove que té tan poc sentiment dins d'ell que fins i tot fa broma d'homes honestos i soferts. Un xiu-xiueig d'enuig es va sentir entre els homes. Us preguntareu, companys, per què no he arribat a temps aquest matí. Us diré què estava fent. El capellà de la presó m'ha demanat que anés a veure en Jonas Higginbotham, aquell que van detenir la setmana passada per llançar vidriol a la cara d'un esquirol. No he pogut evitar anar-hi. En Jonas estava com boig. Ha dit que no podia descansar ni de dia ni de nit pensant en la cara del pobre home a qui havia ferit. M'ha demanat que recollís el rellotge de plata de la seva mare, el vengués i anés a portar-li els diners i a demanar-li perdó de part seva. He fet el que en Jonas m'havia demanat. L'home jeia amb la cara embolicada en venes, però no podia evitar tremolar de dolor. Quan li he donat els diners, m'ha premut la mà i en preguntar-li el nom de la seva dona ha començat a cridar: «Mary, Mary, et veuré un cop més. Mary, m'han cegat perquè volia treballar per tu i pel nostre nadó». M'he resistit a marxar sense saber on enviar els diners, per això no he assistit a la reunió. Però no ho he aconseguit i he encarregat a la infermera que ho descobrís i m'ho digués. He vist, doncs, que en surt d'atacar esquirols i no hi vull tenir res més a veure. Alguns van expressar desaprovació, però en John no ho va tenir en compte i va continuar. No sóc un covard. El que m'agradaria i el que faré és lluitar contra els patrons. Hem sigut uns covards atacant pobres com nosaltres, a qui no té més elecció que el vidriol o la fam. El que faré és això, contra els patrons. Brega contra els patrons. Són ells els que han portat aquest mal, són ells els que han de pagar. Tindrien un bon ensurt, va dir un, si un d'ells fos colpejat quasi fins a la mort. O colpejat fins que ja no quedés vida en ell, va grunyir un altre. I així, amb aquestes paraules, o mirades que parlaven més que paraules, van idear un pla homicida. Aleshores va venir un d'aquells terribles juraments que uneixen els membres dels sindicats. Es va tallar un determinat nombre de trossos de paper i se'n va marcar un. Es van doblegar tots d'igual manera i es van remoure en un barret. Van apagar el llum i cada un va treure un paper. Van encendre el llum. Cada un se'n va anar tan lluny com va poder dels altres i va examinar el seu paper amb un rostre tan impassible i inamovible com va poder. Després, encara en silenci, cada un se'n va anar pel seu camí. A aquell a qui havia tocat el paper marcat, li havia tocat el paper de l'assassí, i havia jurat actuar en conseqüència, però ningú, excepte Déu i la seva pròpia consciència, sabia qui era l'assassí designat.